Soc la Maya de Pecinca i avui us explicaré el conte de la veritat segons l'Artur. La veritat segons l'Artur. Hola, jo em dic l'Artur i jo em dic la veritat. Ara l'Artur i la veritat no són gaire bons amics perquè ahir va passar això, que va causar això. I quan el Lico li va preguntar què havia passat, l'Artur va deformar la veritat i se va inventar que una princesa li havia demanat que li deixés la bici del seu germà gran perquè mai l'havia provat i se va xocar amb el cotxe de la mare i tan sols havia demanat perdó. I quan la Lula li va preguntar, l'Artur modela la veritat. I la Lula va dir, què ha passat amb el cotxe de la teva mare? I l'Artur se va inventar una història que la Lula, que un extraterrestre li havia preguntat que volia la bicicleta del seu germà gran perquè no podia tornar a la seva casa. Se pensava que volava i se va xocar. I va dir la Lula, ai, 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 la teva mare no estarà gens contenta. I va disfressar la veritat, tapar la veritat i amagar la veritat, però la veritat sempre surt. I quan la Cesca li va preguntar què havia passat, i l'Artur va ignorar la veritat i se va inventar que el cotxe de la seva mare i la bicicleta del seu germà gran s'havien transformat en robots. Hi havia una gran baralla i va guanyar el cotxe de la seva mare. I va dir la Cesca, uau, la teva mare segur que estarà contenta. I l'Artur va dir, això espero. I se va sentir una veu, Artur, m'has de dir alguna cosa? I l'Artur i la veritat se van mirar de cara a cara, de fit a fit, i l'Artur va dir, ho he fet jo, ho he estat jo, perdó. I des d'aquell dia, que va començar sent un mal dia, ha acabat sent un gran dia. I l'Artur i la veritat ara són bons amics. Conte contat ja s'ha acabat. Espero que t'agradi.